Bueno, hola, som els Jinetes del Tiempo, un grup de Terrassa dels anys 80, que vam començar als anys 80, molt jovenets, amb 12, 14 i 16, i llavors fem un heavy rock, creiem que li pot agradar a diferents persones, o sigui, a diferents àmbits de la gent, de la música. I bueno, el nostre lema és el rock. Bueno, aquí a la Biblioteca Central de Terrassa volem fer o intentarem fer un repertori de música que fèiem als anys 80-90, que feia més de 20 anys que no tocàvem. Són cançons antigues que hem recuperat i noves cançons que estem fent noves, que estem treballant. I bueno, és una mica de que farem rock acústic, o sigui, vull dir rock real, no electrònic ni res d'això, sinó amb guitarres elèctriques, baix elèctric i bateria acústica de tota la vida. Aquesta és la intenció. Bueno, pues tocarem aquí a la Biblioteca Central el dia 30 de novembre, en principi, dintre del recinte. És el vermut musical que fan i bueno, farem el nostre repertori i esperem que tothom vingui a la màxima persones possibles i bueno, i us convidem a que vingueu dintre del nostre repertori i que podeu gaudir de la nostra música, del rock de Terrassa, dintre de la biblioteca de Terrassa, que és molt important. Vale, pues el format que intentarem fer és l'elèctric del rock, sincerament, o sigui, és guitarra elèctrica, baix elèctric i bateria acústica i bueno, és un repertori de rock, simplement, i bueno, els temes són propis i bueno, serà això, o sigui, elèctric, o sigui, res d'acústic realment, sinó música de rock i ja està. Bueno, pues la idea d'això és fer com un concert assaig on hi ha la possibilitat de fer preguntes dintre de la sala de música de la biblioteca. Hi ha discos i hi ha això, l'ambient musical, que també hi ha a la biblioteca, que és molt important dintre de tot. I llavors la idea és aquesta, nosaltres farem uns temes i tal i la gent podrà preguntar lliurement, nosaltres contestarem sense cap problema la nostra biografia, trajectòria i el que sempre hem treballat i a partir d'aquí pues, és lliure, tothom pot venir, és gratuït i podeu gaudir de fer preguntes a un grup de Terrassa dels anys 80 que sempre hem intentat fer música per Terrassa i per la gent de Terrassa, una mica. Per què fem música i fem rock en particular? Bueno, des de petits ja sempre, en comptes d'estar, això com diu el company, al carrer i tal, sí que jugàvem al carrer amb el barri, que sempre hi havia aquest ambient. Bueno, ens va tirar això, el tema de la música des de petits. Llavors, pues, és una forma d'expressar-se pues, els sentiments, lògicament, que cadascú tenim,
i són gent de barri, són de Poblenou, d'aquí a la vora, aquí al costat, i bueno, sempre han pensat que la música és una manera d'expressar uns sentiments i cadascú d'una manera diferent, perquè cadascú som diferents, però al final uneix. Això fa grup i fa una pinya. I des de petits, des dels 12 que he dit jo, 14 i 16, això ens va unir molt i vam fer aquest grup i sincerament crec que és una cosa que val la pena i treu coses de les persones que val la pena expressar perquè la gent pugui disfrutar, sí o no. Llavors és una cosa que ens agrada, és aquesta la nostra intenció, exacte. Nosaltres fem música, o el nostre estil de música, que lògicament a tothom no li agradarà, però ho fem per tothom, creiem, perquè jo crec que el rock o la música en si, sigui rock, sigui jazz, sigui qualsevol tipus de derivada de la música, sempre intenta arribar a tota la gent possible. Llavors, li pot agradar a uns més que a altres, lògicament, però la nostra música intentem que el rock, en aquest cas heavy rock, arribi a la màxima gent possible, perquè és una expressió, és un sentiment. I jo crec que al final tothom pot sentir aquesta sensació de que és un treball d'un sentiment, d'unes sensacions que jo crec que pot arribar a tothom en un moment donat. Treballem per tothom. Us convido a venir el dia 30 de novembre a les 12 del migdia, aquí a la Biblioteca Central, amb els Jinetes del Tiempo. Farem música de rock, heavy rock, perquè podeu gaudir i espero que vingueu tots els que vulgueu. Esteu convidats, és gratuït i esperem que puguem omplir la sala i que estiguem tots contents i podeu passar-ho bé. Ja està.